Jo llegiré un trosset petit del llibre del president Carles Puigdemont. M'explico, el primer dels dos llibres. Començaré amb una petita fàbula que la posen com a pròleg del llibre. Diu, el mestre i l'escorpí. Un mestre oriental va veure un escorpí que s'estava ofegant i va decidir salvar-lo. Quan el va agafar per treure'l de l'aigua, l'escorpí el va picar. El mestre va sentir una fiblada de dolor i el va deixar anar. L'animal va tornar a caure a l'aigua i va començar a ofegar-se un altre cop. El mestre va intentar treure'l una altra vegada i una altra vegada l'escorpí el va picar. Algú que ho havia observat tot es va apropar al mestre i li va dir: perdoni, és molt tossut vostè. No entén que cada vegada que intenti treure'l de l'aigua el picarà? El mestre va respondre: la naturalesa de l'escorpí és picar i això no farà canviar la meva, que és ajudar. I llavors, ajudant-se d'una fulla, va treure l'escorpí de l'aigua i li va salvar la vida. No canviïs la teva naturalesa si algú et fa mal, però pren precaucions.